Hola, estem ja a la recta final dels itineraris per als Terres de Cruïlla i pràcticament fins al mes de novembre tenim una activitat cada setmana, fins a mitjan de novembre. I aquesta setmana toca anar a Benicarló. En concret, tenim escenes de la Guerra Civil a la façana marítima de Benicarló i, a més, una entitat nova del municipi que coneixerem avui. Precisament aquí tenim a Òscar País, que és un dels membres, que ja el coneixem d'altres entitats, però que continua ara en Soca Arrel. Òscar, benvingut i gràcies per estar aquí a Ràdio de Cona i a Televisió de Castelló. Bon dia, gràcies per esta finestra que mos obriu. Bueno, tema de Guerra Civil, l'any passat ja el vau tocar i ara continueu el que és la façana marítima del poble, no? Sí, de fet l'any passat en estos itineraris de Terres de Cruïlla vam pensar que com era el 80 aniversari de l'entrada de les tropes franquistes a Benicarló era una molt bona idea fer una ruta per lo que era el Benicarló de la Guerra Civil i també una mica pel Benicarló republicà. I ens va quedar una ruta prou extensa i de fet vam considerar que estava bé partir-la en dues parts, entre el que és el casc històric i el que és la façana marítima, el port i la platja, que també tenia molta història, molt de suc. I bé, doncs l'any passat vam fer aquella part i enguany repetirem el tema de la Guerra Civil, però canviant els escenaris. De fet, l'itinerari de Terres de Cruïlla és el del diumenge, però el dissabte també feu una recuperació, no?, de l'any passat dins del nucli urbà del municipi, no?, del sí, poble. Sí, perquè al fer-lo vam tindre molt bones sensacions amb la gent que ens va acompanyar i vam pensar que potser persones que podien estar interessades en esta ruta d'enguany, a mi els faltava una mica de context, perquè ja moltes coses s'havien contat en el centre del poble. I res, doncs vam pensar que estaria bé fer una espècie de díptic en que la gent que poguera vindre els dos dies doncs tinguera una idea completa de com era el Benicarló durant aquests anys dels anys 30. Bueno, comenceu a la plaça Sant Bartomeu, davant de l'església parroquial, no?, que tothom ho coneix, i llavors ja aneu cap al passeig marítim i llavors el recorregut quin serà? Tot l'hora, tota l'estona per la vora de la mar o com ho teniu previst? Sí, d'entrada els dos dies són a les 11 i a la plaça Sant Bartomeu, els dos dies al mateix lloc i la mateixa hora, i en el cas de la ruta del diumenge, la de la façana marítima, sí que estem una miqueta lluny de la mar, però enfilarem tot recte baixant pel passeig marítim. Ja baixant pel passeig marítim doncs podrem veure alguns dels jocs, dels escenaris en què hi ha coses interessants que ens poden servir per explicar una mica el que és la història de la Guerra Civil a Benicarló, fins a arribar a un punt històric de primer ordre, que és el parador de turisme, l'antic Alberg Nacional de Turisme, que bé, que és el lloc on se reunia Azaña i els ministres durant aquests anys. És un lloc clau, un lloc bàsic de la història de la Guerra Civil, sobretot en el bàndol republicà. I bé, a partir d'així arribarem ja a la platja del Morrongo i seguirem la línia de costa fins a arribar a la platja de la Mar Xica, a la zona entre el port i la Mar Xica, on hi ha les poquíssimes restes que ens queden avui en dia d'aquells anys de la Guerra Civil, de patrimoni bèl·lic, que són els búnquers que estan adossats al mur del port. Això és el que et volia preguntar. Quines estructures se conserven 80 anys després de la Guerra Civil? Bueno, ja sabem que tota la costa, des d'Alacant fins a pràcticament Portbou, se van fer tot unes fortificacions per evitar que un atac des del mar, a la zona del Canà n'hi ha bastants, a la Ràpita també, a la Mella de Mar, Mineros, que ho està recuperant, i bueno, com que Benicarló també forma part de la façana marítima mediterrània, també en deveu tindre, no? Sí, clar, és que la Guerra Civil realment va ser una guerra marítima per als nostres pobles. El front era la mar, era d'on venien els avions italians i alemanys des de Mallorca, també estaven els vaixells de guerra, el Canàries, el Baleares. Bé, hi havia molt de moviment bèl·lic davant de les nostres costes i és el que comentes, una de les accions que es va fer va ser fortificar la costa. A Benicarló n'hi havien documentades fins a tres zones de búnquers i nius, una que és la del port, que és l'única que queda avui en dia, una altra davant del parador de turisme i una tercera en la platja de la Caracola. La que queda, la del costat del port, és molt coneguda en Benicarló,
però malauradament està en un estat de conservació molt roïn. I també el que volem, precisament amb aquestes rutes, és posar en valor estos edificis que, encara que la seva construcció és molt senzilla, molt, molt bàsica, tenen un valor patrimonial històric molt, molt fort. I doncs, fer una miqueta de pressió social, pressió cultural, per a que la institució que haja de ser, siga l'Ajuntament, siga Ports, siga la Generalitat, doncs a veure si podem adecentar-lo una miqueta i que siga conservat com el que es mereix. És una mostra patrimonial i arquitectònica de Benicarló. També en la zona ja del mur, el que diríem ja el mur que entra dins de la mar, el braç de mar, sí que queden també dos plataformes de formigó, que és on anaven els canons antiaeris, però bé, això, així com el búnquer, sí, de lluny ho veus, i encara té el sostre, té la porta, les plataformes són plataformes de formigó que si no t'ho expliquen no ho saps. Sí, sí, queda alguna similar també al Canaplatge, a la zona martinenca, i també a la Mella de Mar, n'hi ha alguna que s'ha pogut recuperar, no sé com està Vinaròs, no sé que hi ha búnquers que dius tu, sí, però plataformes no sé si també se conserven o no sé com, si saps alguna cosa de com està a Vinaròs. No, perquè clar, el ser una cosa que no es veu, no és un edifici, simplement és el terra, bàsicament és un terra de formigó, molt s'ha destruït o s'ha reutilitzat o fins i tot pot estar i es desconeix de què servia per això. Bueno, ja ho comentaves, no? Que l'estat, ho volia preguntar, però ja t'has avançat, l'estat no és massa bo. Teniu previst que arran d'esta sortida poguésseu iniciar alguna espècie de diàleg o algo amb l'Ajuntament de Benicarló per iniciar accions per a recuperar-ho, per a protegir-ho d'alguna manera? Bé, de fet, ja ens consta que d'altres entitats i altres persones que estan vinculades amb el patrimoni local ja hi han fet moviments i bueno, que és una qüestió que està sobre la taula. Jo imagino que la complicació deu ser que depèn de diverses administracions i això sempre ho complica una miqueta tot. Però bé, bueno, jo crec que està en mal estat, però no és un estat crític, sobretot és mantindre'l una mica la neteja, perquè és una zona una mica degradada, i posar-lo en valor, simplement posar-lo en valor de que la gent sàpiga que té una resta de la Guerra Civil, que per que no, però ja fa 80 anys que està ahí. Sí, o sigui, posar-li un cartellet a descentrar l'entorn, que un o altre pues, puguin allí i situar-se en el context en què es va construir aquesta edificació, no? Bàsicament, això seria l'essencial, no? Sí. No, a més forma un polígon, per dir-ho manera, un polígon patrimonial de molt d'interès a Benicarló, amb el port, el far que s'ha reconstruït, l'ermita del Crist de la Mar. Hi ha una zona que està molt pròxima entre elles que és molt interessant, tot el patrimoni i la història que conté. De trinxeres se'n conserven o no? No, és molt complicat. És molt complicat. Tal volta n'hi haurien algunes en la part interior del terme, en la zona dels camps, perquè sí que ens consta i sabem de que la gent per a protegir-se, com Benicarló tenia molt llaurador, molta sènia, molta finca, molts se n'anaven a les casetes, a protegir-se dels bombardejos aèris, i molts se feien ahir els seus amagatalls, els seus zones per protegir-se pràcticament privades i familiars. Alguns en pous, en sènies, forats que feien en terra, que els adecentaven una miqueta, i clar, això pràcticament s'ha perdut tot. Bé, parlaves del parador de turisme, tal qual està ara, no? O ha canviat una mica l'edifici, no sé. No, l'edifici és completament diferent. Hi ha fotografies i sí, és completament diferent. Està al mateix lloc i hi ha una continuació, de fet se considera continuació del parador que es va inaugurar el d'any 34, però el que és l'edifici està totalment canviat. Està totalment diferent, no? I llavors comentar també que, bueno, la situació estratègica de Benicarló entre Barcelona i València suposo que havia contribuir, no?, que el govern estigués, has comentat a Sanya, tal, estigués a Benicarló. Tenim en compte també que el govern se va traslladar a València i després, quan ja se va donar la guerra una mica per perduda perduda del tot després de la batalla de l'Ebre, es va seguir el que ara sigui la Nacional 340 cap a França, no?, per part del govern espanyol. Bueno, primer van estar a Barcelona i després van caure a Barcelona a la frontera. Sí, Benicarló agafa aquesta importància, el parador, quan el govern se trasllada a València. Llavors, entre València i Barcelona, que la comunicació havia de ser molt fluida, al mig està Benicarló. I més si tenien una infraestructura recent construïda, perquè feia 2-3 anys que s'havia inaugurat l'alberg, és a dir, doncs era un lloc que perfectament podia servir per a aquestes reunions. De fet, també hi ha constància de que Lluís Companys també va acudir a aquestes reunions, representants del govern també hi van acudir.
O sigui que, bueno, Benicarló va ser un lloc especialment important, no, per a aquestes reunions que dies, no només a nivell del govern de l'Estat, sinó en les comunitats, bueno, que ara són comunitats autònomes, que llavors no tenia aquesta denominació, com podien ser Catalunya, el País Basc, bueno, i València, lògicament. Bueno, la importància fins i tot està en que les memòries polítiques de Manuel Azaña, el president de la República, és la velada en Benicarló i Vale. ubica en aquestes trobades, en un com en el Parador. I de fet, doncs, Benicarló, en certa manera, s'ha internacionalitzat també per esta obra de Manuel Azaña. Bé, el que és el viatge, no sé si el faràs tu mateix, si teniu algun testimoni de l'època, una mica, No, no. com anirà el recorregut i l'acte en si? Pues el que volem que siga és un recorregut molt senzill, igual que vam fer l'any passat, en el que, com per desgràcia, no hi ha llocs que puguem entrar, que siguin d'interès. Simplement ens pararem en espais que considerem una miqueta representatius, que ens serviran per a contextualitzar tant la part bèl·lica, és a dir, el front, les lluites, la política dins del poble, els diferents partits, i també una miqueta la social, la educativa, diferents àmbits que anirem parant aprofitant a millor alguna excusa. Per exemple, si baixem pel passeig marítim i trobem el lloc on estava l'Institut Republicà, que també ha desaparegut, doncs pot servir una miqueta per parlar de com era l'educació en aquell Benicarló en guerra. Després, si passem per lo que era la fàbrica del Morrongo, que tampoc està, doncs podem parlar de com eren les col·lectivitzacions de les fàbriques. Volem buscar aquestes excuses també perquè la gent pugui imaginar-se, amb la vista enrere, de com devia ser aquell Benicarló de fa 80 anys. També comptarem amb una mica de material gràfic que ensenyarem, poc material gràfic que hem pogut recuperar per a que la gent, doncs, tingui una visió d'aquella època. Bé, és pràcticament bueno, suposo, ara m'ho confirmaràs, la vostra presentació pública, no?, com a associació de Socarrel, Sí, i és el primer ens acte, així, estrenem, pràcticament ens estrenem, mos estreu ens ara, estrenem. no? Bueno, conteu-mos una mica com sorgeix l'associació, no?, i una mica els objectius que teniu i així. Bé, l'associació, doncs, prové d'un grup de membres de l'antiga Pere de Tous, que ha desaparegut. Simplement hem volgut fer una mica de continuació i ens encetem aquest nou projecte que és de Socarrel. La intenció, doncs, volem tenir una visió no només de Benicarló ciutat, sinó també de la comarca, perquè consideren que és molt important fer comarca. I bé, doncs, una mica treballar el patrimoni, fer difusió, fer divulgació cultural, i les rutes guiades creiem que és una gran manera de que la gent sàpiga i conega la història del seu propi poble, i no només que siguin de Benicarló, sinó també a vegades que siguin dels pobles del costat o turistes que estiguen, que puguen, creiem que si els expliquen la història, ho apreciaran molt més. Bueno, parlaves d'això, primer acte de Socarrel, però has comentat la Pere de Tous, que malauradament pues, heu tingut que desfer l'entitat, no? I ja porteu, pues, aquesta serà la tercera vegada, Sí, si la no tercera recordo vegada. mal, que esteu dintre del col·lectiu Terres de Cruïlla. Què opineu, no?, dels itineraris i de la col·laboració amb les altres entitats que formen part del grup? Bé, jo crec que Terres de Cruïlla és fonamental, és a dir, les institucions, les entitats culturals de les nostres comarques, tant les del nord de València com les del sud de Catalunya, que estem en aquest territori compartit, hem de fer xarxa, hem de fer xarxa per a seguir creixent, també per a conèixer-nos millor. I bueno, Terres de Cruïlla ja d'entrada ens servim d'inspiració per a saber quines rutes podem treballar. De fet, la de la Guerra Civil sorgís de la trobada de Terres de Cruïlla, que es va posar este tema sobre la taula. Nosaltres no l'havíem treballat en tot el recorregut que tenim anterior, i va ser l'excusa perfecta per a començar a buscar, a buscar, a buscar, i bé, no han sortit una ruta, han sortit dues rutes. Molt bé. Bueno, recordeu que és el diumenge que ve. Aquí el programeta que teniu, que algun tema tutorial teniu, i si no, pues el podeu trobar a oficines de turisme i altres llocs de Benicarló i les Terres de Cruïlla, en aquest cas Montsià, Baix Ebre, Baix Maestrat. Doncs bé, insistir el que he dit tu abans, no? Que hi ha una errada, hi ha un doble horari, i confirmar, com has dit tu, que és a les 11 del migdia, no és a les 6 de la tarda, hi ha un error de transcripció, i és a les 11 del matí a la plaça Sí. Sant Bartomeu de Benicarló. Els dos dies, a les 11 del matí, el dissabte 19, és ruta pel casc històric. Els que vam vindre l'any passat a Terres de Cruïlla és pràcticament la mateixa, fins i tot una miqueta més suau. I el diumenge és la façana marítima. El que sí que demanem és si se poden inscriure prèviament a un correu que és de socarrel.maestrat
gmail.com, simplement avisamos de que vindran. És totalment gratuït en un dia com l'altre. Molt bé, o sigui, desocarrel.maestrat@gmail.com. Sí, o si no, que entren al Facebook, al nostre Twitter o Instagram i ahí trobaran tota la informació. Molt bé, sí. Però bueno, si se presenten... Tampoc no passarà res. Me serem a riure. Sí, nosaltres estarem ahí. Simplement és... tindre una previsió de la gent que vinga. He vist algo pel Facebook, alguna cosa de que el programa t'ha penjat dels dos dies, suposo que clicant en aquell enllaç, doncs sí, ja ahí ve tota la informació. Sí, sí. Molt bé, doncs Òscar París, doncs moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres, per aquesta informació i desitjar-vos també molta sort en aquesta nova empresa, entre cometes, que és l'associació de Socarrel, que tinguéssim molt d'èxit i que poguéssim, ara contant tot el que aneu fent per Benicarló i també, com dies, per la comarca, perquè veig que teniu vocació comarcal també, no? Sí, jo crec que l'important és fer comarca i una mica trencar aquests límits municipals o locals i bé, doncs... Festa xarxa. Molt bé, doncs moltes gràcies, ja ho sabeu, continuïn en Tardes de Cruïlla, recta final, encara ens queden 3-4 sortides, i este diumenge, a les 11, dia 20 d'octubre, a les 11 del matí a la plaça Sant Bertomeu, per conèixer una miqueta més de la Guerra Civil a la façana marítima de Benicarló.